Baldomero Ventura és una empresa amb 40 anys d'experiència en el món industrial dedicada a la fabricació de components d'alta precisió pel sistema de frens del sector de l'automòbil. Amb plantes a La Roca, Barcelona, Houston, Texas i a Suzhou, Xangai, que ens permet subministrar els nostres productes al mercat europeu, americà, al NAFTA i al mercat asiàtic. Donat que el sector de l'automòbil és molt competitiu i el nivell d'exigència molt alt, ha fet que hàgim incorporat a la nostra organització tecnologia i professionals d'alt nivell. Basant-nos en aquestes capacitats, l'any 2008 vàrem fer un pla estratègic iniciant un procés de diversificació amb l'objectiu d'assolir nous mercats, entre ells el sector sanitari. Després de mesos de debat intern i anàlisi dels mercats, vam decidir orientar els nostres esforços a la innovació en el sector salut i amb la intermediació d'Acció 10 ens vàrem posar en contacte amb el doctor Bradagí i Fundació Parc Taulí, d'on va sortir l'acord per desenvolupar el projecte de Pectus Escavall. El pectus excavatum és la malformació més freqüent de la caixa toràcica i consisteix en l'enfonsament de l'estèrnum que produeix una compressió del cor, que normalment es deriva cap a l'esquerra, amb una compressió del pulmó esquerre i, de forma subseqüent, un patró restrictiu respiratori. Aquesta malaltia és congènita i es produeix en un de cada 500 nascuts vius, dels quals aproximadament la meitat podrien ser tributaris d'algun tipus de tractament. Fins ara, el tractament d'aquesta patologia havia sigut la cirurgia oberta clàssica, que consistia en desmuntar totes les costelles afectes de l'estèrnum i després tornar-les a muntar en la situació ortotòpica. Posteriorment, va aparèixer una nova tècnica descrita per al doctor Nus, que consistia en aixecar aquesta deformació o enfonsament des de dintre del tòrax amb una barra dissenyada especialment per a tal funció. De manera que vam pensar que de la mateixa manera que es pot aixecar des de dintre, es podria aixecar des de fora. I en aquest sentit vam idear un instrument i una tècnica adequada per tal de produir l'elevació external des de fora, evitant els riscos d'entrar dintre del tòrax. El nostre servei es va posar en contacte amb una empresa que és Beventura. Aquesta empresa desitjava migrar cap al sector biosanitari i nosaltres necessitàvem un fabricant del dispositiu mèdic. Aquest dispositiu que li diem Pectus A és una placa de curvatura contínua semioxidable que s'aplica i es fixa en diversos punts de l'esternum. És adaptada per ser encaixada sota la pell i a través d'una sèrie d'elements complementaris permet efectuar una reducció de l'enfonsament del tòrax. Hem començat ja amb les intervencions amb nens, que és la població diana nostra. S'han fet ja bastantes intervencions, encara queden unes quantes per fer, ja estan adjudicades, i considero que estem ja en condicions d'acabar l'assaig clínic abans del Nadal d'aquest any. L'experiència ha estat molt positiva i ens ha permès conèixer un sector molt diferent del món industrial. Ha estat molt interessant la relació que s'ha establert entre metges i enginyers amb una relació de confiança i respecte mutu. Ha estat una combinació perfecta d'entusiasme i esperit innovador. Crec que el més important és comprovar com una empresa com la nostra, que ve del sector de l'automoció, pot aprofitar tot el seu coneixement i preparació en un camp tan exigent com és el de la salut i aconseguir que els productes sorgits de la col·laboració entre els sectors ben diferents arribin amb èxit al mercat.